Molt bon dia a tothom, benvinguts i benvingudes a l'acte de signatura del Pacte per la Reforma Horària. En primer lloc té la paraula l'honorable senyor Jordi Turull, conseller de la Presidència. Moltes gràcies, president, secretari general de la Presidència, autoritats, senyores i senyors. Entendran que faci dues prèvies. La primera és per dir que em fa molt de goig poder participar i intervenir en aquesta signatura d'aquest pacte per la reforma horària, per tot el que suposa, perquè començar sempre il·lusiona, i més en un compromís com aquest que relliga moltes coses, molts reptes de futur que han de començar a vestir-se des d'allà. En segon lloc, suposo que no els hi desvetllo cap secret si els hi dic que els meus mèrits per fer possible aquest pacte han estat exactament zero. I, per tant, tot el mèrit pel que fa al Departament de la Presidència recau a la meva antecessora, la consellera Neus Munté, i tots els membres del govern que hi han participat. Però de la mateixa manera que dic això, també dic que els subscric de la primera a la darrera paraula i que complirem amb tots els seus extrems en allò que sigui la nostra responsabilitat. Avui culmina una iniciativa que es va engegar fa 3 anys i mig gràcies a un grup d'experts que es van preguntar i si poguéssim afegir temps a les nostres vides. I es va començar a caminar cap a aquesta direcció, la de sincronitzar el nostre país, els nostres veïns europeus per aconseguir uns horaris més racionals i saludables, per augmentar el temps de descans i de lleure, tot incrementant la nostra productivitat. Més salut, més cultura i lleure i més productivitat. El plantejament ja indicava un bon sumatori. El resultat, més benestar per a tots i la variable que ho feia possible, el temps, una nova cultura del temps. El temps s'ha convertit en una mesura de llibertat, equitat i benestar. Amb la reforma horària hi guanyem tots en equitat entre dones i homes, ja que es guanyarà corresponsabilitat pel que fa a la cura de fills o de persones dependents. En salut, perquè suposa uns horaris més saludables, ja que recuperarà les 2 hores de desfasament respecte de la resta del món. I en benestar, perquè millorarà la nostra activitat econòmica, acadèmica, també, per tant, la nostra competitivitat i productivitat. Només 2 de les 24 hores que té el dia suposaran una autèntica revolució per combatre les desigualtats econòmiques i de gènere i per impulsar uns hàbits més saludables. Una nova cultura del temps en organitzacions i empreses amb models més flexibles portarà a una millor eficiència, afavorirà la competitivitat i suposarà un estalvi energètic, entre d'altres beneficis. Amb aquest plantejament s'ha arribat al pacte que avui signem, un pacte que és un gran acord. Tot i això, el consens que hem aconseguit, tot i aquest consens, molts es miren amb escepticisme o incredulitat aquest canvi de paradigma del temps. La mateixa incredulitat que fa uns anys tenien davant d'actituds que ara es troben totalment arrelades a l'ADN de la nostra societat. Alguns exemples són, per exemple, la recollida selectiva de brossa, la prohibició de fumar en tots els bars i restaurants, posar-se el casc a la moto o cordar-se el cinturó en els seients de darrere del cotxe. Aquests hàbits, que com indica la paraula han esdevingut habituals, no fa molts anys eren actituds utòpiques. Amb aquesta reforma horària vaticino que passarà el mateix. Amb la implicació de tots, però, els canvis d'horari s'incorporarà a les nostres vides i l'actual organització del temps ens semblarà caduca i desfasada. I això passarà en els propers anys, ja que el 2025 és l'objectiu temporal de l'acord que avui signem. La importància d'anar tots i totes a la una per fer possible aquest canvi és molt rellevant. Ho demostra el pacte que el signem avui i que compta amb l'acord de tots els agents implicats dels diferents àmbits: el comerç, l'administració, les diferents administracions, el Parlament, i deixi'm que faci una nomenació especial al senyor Mohedano, que ens està avui aquí, la sanitat, la cultura, l'oci, l'audiovisual i l'educació. En aquest sentit, m'agradaria reafirmar el nostre compromís com a govern a la reforma horària,
un compromís que es va demostrar formalment a través d'un acord del govern ja al març del 2014, que durant tot aquest camí que s'ha recorregut ho ha anat demostrant, creant el 2015 el Consell Assessor per la Reforma Horària, impulsant taules quadrangulars d'experts o el procés participatiu per una nova cultura del temps. El temps d'aquests 3 anys i mig ha generat nombroses idees i mesures consensuades que s'han convertit en l'embrió del pacte que avui tenim a les nostres mans. Per citar-ne algunes, avançar el prime time televisiu, introduir la compactació i flexibilització al mercat de treball, sincronitzar els horaris de les empreses, institucions i actors socials i culturals, ampliar la cartera de tràmits en línia de poder estalviar el temps, entre moltes altres iniciatives. M'agradaria destacar també la implementació i la implicació del territori. Els municipis i les administracions locals són aliats imprescindibles en aquesta reforma. Per això, el gener d'aquest any va néixer la xarxa de ciutats i pobles per la reforma horària que ha impulsat pactes del temps en l'àmbit municipal. En definitiva, avui signem un pacte que ha de ser la brújula del camí que queda per recórrer, ha de guiar les nostres polítiques públiques com a govern per aconseguir fer realitat la nova cultura del temps. Sabem quins horaris hem d'aconseguir. Ens hem posat d'acord sobre un canvi tan important que té només conseqüències positives per a tots els nostres àmbits i ens marquem un horitzó temporal. Tenim tots els ingredients necessaris per aconseguir, per posar-nos a l'hora i guanyar temps i temps a les nostres vides. Moltes gràcies i molta bona feina. A Catalunya, les 2 hores de desfasament horari en relació a la resta del món es fan evidents en la finalització tardana de la jornada laboral, en l'hora de tancament dels comerços, en l'acabament de les activitats extraescolars o en el moment de més audiència a la televisió. Tot va tard. Necessitem trobar temps dins el temps. Per això, proposem un canvi. Dinem i sopem tard i, per tant, dormim poc. Tampoc no disposem de massa temps lliure. Tot això té una repercussió en la nostra salut i qualitat de vida. Aquest desordre en el nostre dia a dia ens genera malestar i estrès. Ens resta temps per a nosaltres, per fer esport, per divertir-nos, per estar amb la família, per associar-nos o simplement descansar. L'any 2014, un grup de persones expertes van impulsar la iniciativa per a la reforma horària. El seu objectiu és el de reorganitzar els horaris per assolir una societat amb més llibertat, més justa, més cívica i amb més salut i benestar. Fruit d'un procés de diàleg, les diferents institucions, agents socials i entitats de Catalunya van elaborar una proposta global de canvi. Plegats, ens comprometem a treballar per caminar cap a l'objectiu 2025. Jo vaig néixer amb el nou mil·lenni, tinc 16 anys, i el 2025 ja hauré fet els 24. Gràcies a la reforma horària, la meva vida millorarà de forma considerable. Potser serà més fàcil si ens imaginem com viurem el 2025. Esmorzaré, dinaré i soparé més d'hora. A la feina, gaudiré d'una jornada compactada i sortiré abans. Els horaris seran més flexibles, treballant més des de casa i aprofitant més el temps. Com a resultat, treballaré en una organització més competitiva. Els infants i els adolescents dinaran quan toca i les activitats extraescolars s'avançaran i podran arribar abans a casa. La conciliació de la vida laboral, familiar i personal serà molt més fàcil. Aniré a comprar molt més d'hora, facilitant la conciliació de la gent del comerç. La major part de les gestions administratives es podran fer per internet. Els informatius i programes de la tele no acabaran tan tard. Podré anar al cinema, al teatre o a veure espectacles sense haver d'arribar a casa a mitjanit. I aniré a dormir més d'hora, de manera que recuperaré el temps d'estar perdut. I tot això ho farem de manera progressiva, tots alhora. Junts aconseguirem que els horaris de les empreses, de les institucions, dels serveis i de les persones estiguin harmonitzats. Aquest és el futur que tindrem, perquè el temps ha de ser un nou indicador del nostre benestar. Per una nova cultura del temps, per una nova mesura de la llibertat.
Molt bon dia a tothom, honorable conseller, secretari general de la Presidència, diputats i diputades del Parlament de Catalunya, representants d'entitats, senyores i senyors, els voldria agrair la seva determinació, el seu compromís que haguem arribat a un dia com avui, en què materialitzarem un acord, pacte per la reforma horària, del qual fa molt de temps que ens sentim a parlar, que hi hem treballat. Voldria esmentar el Fabián Mohedano, que ha estat un dels primers prescriptors, segurament un dels principals responsables que en la nostra societat avui conjuguem el concepte reforma horària i ja sabem tots de què parlem, quan potser fa tot just 5 o 10 anys era un terme que poder hauria calgut explicar bastant més que en un minut per poder entendre de què parlàvem. Soc conscient i en soc testimoni també del que ha representat arribar al pacte d'avui. Arribar a pactes d'envergadura, a pactes que són transformadors, que generen canvis profunds, canvis estructurals en una societat, no és mai senzill ni és mai cosa de pocs. Demana, en fi, molt de temps, és molt complex, demana molta gent. Per tant, agrair a tota aquella gent que ho ha fet possible. Arribar a pactes d'aquesta envergadura cal, però, abans que res, una condició indispensable, que és voler arribar a pactes, voler tenir la voluntat d'arribar a acords, perquè sense voluntat de pactes un pot dedicar molt de temps a reunir-se, un pot dedicar molt de temps a comprendre, però si no hi ha la voluntat, que és intentar posar-se una mica a la part del problema descrit, és impossible. Cal, en segon lloc, generositat per part de tothom, i en conseqüència l'esforç de totes les parts, la generositat de moure's, d'entendre que les raons de l'altre també són importants, que en una conversa, en una negociació amb diferents parts i diferents visions, sempre hi ha una part de raó en les visions de tota la resta dels membres. I cal, finalment, i avui és un dia per explicar-ho, el coratge per aplicar els resultats i el coratge de no desdir-se'n dels compromisos a les primeres dificultats, buscant aquell refugi fàcil en les idees primàries que eren prèvies a la consecució de l'acord. Cal temps, cal paciència, cal voluntat d'anar verificant els acords i d'anar creixent. Tot pacte, tanmateix, comença pel reconeixement que tenim un problema. Si no hi ha el reconeixement del problema, per què hi ha d'haver-hi l'esforç i la generositat d'un pacte? I, efectivament, abans ho ha dit el conseller, i crec que tots aquí en sou testimonis, tenim un problema amb el temps. Tenim un problema amb la manera com distribuïm el temps. Malbaratem el temps, i ho malbaratem amb una societat que ja malbarata aliments, que malbarata energia, que malbarata recursos, que malbarata l'aigua, i que som conscients que no podem continuar malbaratant, perquè si malbaratem no tenim futur. Som, a més, a les portes, de fet ja hi hem entrat, d'una nova i important revolució industrial, que també genera profundes transformacions en el si de la nostra societat i de la nostra vida. De fet, aquesta revolució industrial, que ja, si en diem industrial, no fem justícia, perquè és molt més, si només veiem la part que té de translació a la indústria, no arribarem a copsar l'envergadura dels profuns canvis que entranyen aquesta veritable revolució, ha irromput a les nostres vides, ha entrat a les nostres famílies i a les nostres llars. I ha permès que hi entrin elements, activitats, que abans d'alguna manera o no hi eren, o hi eren de manera anecdòtica. El treball, per exemple, l'oci, les relacions socials. A la llar se n'hi feia una part, però no totes, ni la majoria. A la llar es podia portar un al treball a casa, però una mica i excepcionalment. A la llar podíem consumir una mica d'oci, però molt i molt passiu i molt limitat. Avui tot això, ha irromput d'una manera absolutament disruptiva a la nostra vida, a les nostres cases i a les nostres famílies. I per tant, tot això té impacte. Té impacte directe, sí, també en el temps. En la manera com ens relacionem amb el temps. Per poder aprofitar al màxim els canvis, per poder fins i tot incorporar els beneficis
humans que poden representar aquests canvis, ens hi hem d'anar adaptant abans que no ens hi adaptin. Perquè d'adaptar-nos-hi ho haurem de fer. I triem la manera, o liderem la manera com ens hi adaptem, i per tant som sobirans davant de l'adaptació a uns canvis que sí o sí ens transformen, o serem adaptats per aquests canvis, amb les conseqüències que té tot això, no necessàriament bones. I avui que tenim la sort de poder haver identificat en aquest país que tenim una oportunitat en la manera com administrem el nostre temps, avui això val la pena que quan ho aprofitem, quan ho sabem tots plegats aprofitar, cal que ens en felicitem tots, sense excepció. El que ja estem fent en educació, que és veure quina educació li escau a aquesta nova era de transformació profunda, basada en la intel·ligència artificial, la digitalització, la robotització, la impressió additiva, les dades massives, tot això, que ja estem fent en l'educació, el que ja estem fent en infraestructures, com han de ser les telecomunicacions i les autopistes de les telecomunicacions, com haurà de ser la mobilitat de les ciutats i del país en un entorn comunicat, connectat, autòmata, tot això que ja estem fent amb educació, amb infraestructures, per què no ho hem de fer amb la infraestructura més important de les nostres vides, que és el temps? Potser hauríem d'haver començat per aquí. De manera que jo celebro enormement que allò que inicialment eren converses gairebé pedagògiques sobre l'existència d'un problema que ningú havia gosat identificar prou i que avui ja el tenim sobre la taula, jo celebro que tot aquell esforç inicial d'uns quants pioners avui no només sigui cosa de pocs, sinó que sigui cosa de molts i que arribi a concretar-se amb aquest pacte per la reforma horària que agraeixo enormement que el signem. Moltíssimes gràcies i per molts anys. Gràcies, president, gràcies, conseller, secretari general. El conseller ha signat, és la primera de les signatures del pacte. Com us hem explicat a l'inici, les entitats adherides, les entitats signants, podeu anar amb tranquil·litat, sense córrer, al vostre número de taula per procedir a la macrosignatura de les 110 entitats. La resta de convidats us podeu anar avançant al pati dels tarongers. Tenim preparat un petit coffee. Els signants, doncs, podeu anar a la taula i posteriorment a la foto que farem en el pati de la Galeria Gòtica. Gràcies, bon dia a tothom.